La qüestió és que des de 2007 cap ací només s'ha actuat en Ronda Muralles, que ja van 4 anys, camí de ser 5, que els veïns van veure en l'ARI una opció de millora substancial dels seus carrers i de tot allò que suposava allò que envoltava a les seues vivendes, i han vist com han passat els anys i això no ha anat, les deficiències no han anat solventant-se. Ara resulta que en els pressupostos previstos per enguany el pressupost per a l'ARI és 0, que la senyora Pepa Font en el seu moment, i això està en la pàgina web de l'Ajuntament, unes declaracions que fa, diu que l'àrea d'actuació es farà en 2 fases i que una fase acabaria en 2012, en la que entraven carrers com com Sant Francesc, com Avinguda del Cid, com carrer Sant Cristòfol, carrer Nou, carrer Sant Antoni, i això hauria d'acabar este any. Amb pressupost 0, evidentment no va actuar-se. La comissió de seguiment no s'ha convocat. El que sí que li demanem des de Bloc, des de Compromís, és que es convoque per a explicar per què no hi ha pressupost per a actuar en el barri, i si no tenen res a dir, possiblement nosaltres, des de l'oposició, possiblement els veïns, també tinguen coses que dir al respecte. No només pel que fa al tema econòmic, sinó també pel que fa a les actuacions que cal acometre en el mateix barri. Per això, per un costat, demanem que es convoque la comissió de seguiment i per altre costat també li demanem a l'equip de govern que faça una planificació del que seran les actuacions de reurbanització al barri.